Palomar té uns trets característics que, malgrat la febre constructora, doncs encara ha mantingut. I després, si ens endinsem pels carrerons del casc antic, doncs podem trobar aquella idiosincràsia que en el seu dia la va fer li va donar un nom com a poble. Des de l'Ajuntament podríem dir que no hi ha un interès afèrrim i volgut de preservar el que és el casc antic de Sant Andreu. Una mica si es perd això, doncs es perd la idea de Sant Andreu com a poble, no? Tot i que som un barri i que formem part de la gran ciutat que és Barcelona, doncs si des de l'Ajuntament s'hi posés una mica més de ganes i d'il·lusió per preservar doncs, el casc antic, doncs les futures generacions trobarien un llegat prou important. Això no treu que es pugui desenvolupar projectes nous, però sempre i quan es tingui en compte el patrimoni històric artístic que, encara que no tingui un valor, com pugui ser els edificis del Passeig de Gràcia o d'en Gaudí o d'en Muntaner, aquí hi ha una arquitectura popular que en el seu temps va fer una funció important i que crec que s'hauria de preservar.